Bon dia, xics. Anem a descobrir com va ser la formació de la Unió Europea, d'acord? La Unió Europea no va aparèixer de la nit al matí, sinó que va seguir un procés molt llarg. La idea de la unitat d'Europa va començar a concretar-se després de la Segona Guerra Mundial, després de l'any 1945, ja que els països europeus van tindre la necessitat d'unir-se, de fer-se forts per a tindre pau i garantir la seva recuperació. La Unió Europea va seguir diferents fases, diferents organitzacions, fins que va arribar a ser el que és ara. Tenim la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer, creada en 1951. La Comunitat Econòmica Europea, constituïda en l'any 1957. I la Unió Europea, a partir de l'any 1992. Durant tot aquest procés eh, han sigut una sèrie d'etapes. Mira, L'any 1951 es va firmar el Tractat de París. Després es va signar el Tractat de Roma. A L'any 1973 van ampliar de 6 membres a 9 membres. L'any 1979, l'elecció directa del primer Parlament Europeu. En 1986 va ingressar a Espanya, ja eren 12 membres. L'any 1992 es va signar el Tractat de Maastricht i naix la Unió Europea. En l'any 2002 es va introduir l'euro com a moneda oficial i l'última ampliació va ser l'any 2013, en 28 estats. Així tenim un mapa dels estats membres de la Unió Europea. Els primers, França, Bèlgica, Luxemburg, veritat? Després, Irlanda, Regne Unit... Espanya, per exemple, el podem veure així, en 1986, junt a Portugal. I també tenim alguns estats candidats que encara no s'ha aprovat. Turquia, Sèrbia, Montenegro... A Europa tenemos una moneda única en la mayoría de países. Va a entrar en circulación LU de Jenner del año 2002 y van a estar unos cuantos meses conviviendo el euro, que es la moneda actual, con la moneda que tenía antes cada país. En el caso de España, la peseta. El euro es la moneda oficial de 17 estados de la Unión Europea. Y también ya estados de la Unión Europea, como por ejemplo el Reino Unido, que mantienen la su propia moneda. A més, entre els Estats de la Unió Europea existeix un mercat únic. Això què significa? Que les persones, els productes i els capitals, els diners, es poden moure eh, lliurement per tota Europa com si fos el mateix país. Si jo tinc diners en Espanya, és el mateix que tindre-los a Alemanya. Repassem. La Unió Europea és una organització formada per 28 Estats d'Europa. Inicialment tenia, un, tenia objectius comuns perdó, objectius econòmics, mercat comú, però amb el pas del temps ha anat afegint objectius polítics, com la defensa de la llibertat, la pau, la solidaritat, democràcia i respecte al medi ambient i drets humats, humans. Queda clar? Perfecte. Adeu.